Hola a tots, benvinguts aquí a Jai Mates. Estem a la unitat de sistemes d'equacions. I aquí us he posat un exercici típic que l'he titulat, un problema que l'he titulat de caps i potes, tot i que està parlant de vehicles, de cotxes i de motos. Per què l'he posat el títol de caps i potes? Perquè aquest és un exercici clàssic, que normalment el trobareu amb gallines i conills, i comptem els caps, el nombre d'animals i el nombre de potes. Aquesta és la versió motoritzada d'aquest mateix problema. Per tant, el trobareu o amb granja o amb garatges, sí? Vam fer aquest mateix problema quan vam veure les equacions de primer grau. El vaig col·locant allà com un dels difícils que us poden posar quan feu equacions de primer grau, però en realitat es soluciona amb un sistema d'equacions. El que passa és que una de les equacions és tan senzilla que els alumnes més avantatjats poden directament escriure l'equació de primer grau amb una única incògnita. Però aquí ho farem amb un sistema d'equacions i veureu que ràpidament aconseguim l'equació de primer grau amb una incògnita. Ens diu que en un garatge hi ha 23 vehicles entre cotxes i motos. Per tant, entre cotxes i motos, què vol dir? Si X són un número de cotxes i la Y número de motos, entre tots dos n'hi ha 23. Molt bé, la primera equació. Molt senzilla, no? Després ens diu que sabem que en total hi ha 60 rodes, sense comptar les de recanvi, òbviament. Per tant, jo que sé que si això són cotxes, no? Cotxes, i això són motos. Les rodes com aniran? Els cotxes, cada cotxe té 4 rodes, per tant serà 4x, i les motos tenen 2 rodes, per tant, cada moto la puc comptar per 2, el número de rodes que tindrà. Per tant, això serà el número total de rodes que hi haurà, no? El número total de rodes diu que són 60. Ja tinc muntat el sistema d'equacions. En el cas de galls i conills, doncs, cada gall tenia 2 potes i cada conill en tenia 4. Funcionava exactament igual. Per tant, cada cotxe té 4 rodes i cada moto té 2 rodes. En total, el número total de rodes són 60. Ja, d'aquí ja molt fàcil, no? Ho farem per substitució. Podríem fer per reducció, però ho farem per substitució de nou. I muntem l'equació de primer grau que ens ha d'aparèixer, no? Doncs d'aquí, per exemple, jo sé que el número de cotxes serà igual a 23 menys el número de motos, evidentment. Si el total de vehicles eren 23, doncs aquí resto I i resto I aquí i ja ho tinc. I això ho substitueixo en aquesta equació. Per tant, en lloc de ficar la X, ficaré 4 que multiplica a 23 menys I més 2I igual a 60. Ja està, ja tinc aquí l'equació de primer grau xupada. Xupada, 4 per 23 serien 80, 92. Menys 4i més 2i és igual a 60. Agrupem les i's i tenim que menys 4 més 2 són menys 2i és igual a 60. Aquest 92, restem 92 aquí, restem 92 a l'altre membre, més 92. Sí? Doncs tenim que menys 2i és igual a 60 menys 92 menys 32. Sí? D'aquí, com que no tinc ganes de cotxar-me, divideixo per menys 2, menys 2i dividit per menys 2,
és igual a menys 32 dividit per menys 2. Divideixo per menys 2 a banda i banda perquè em quedi la i sola, que és igual a menys 32 dividit per menys 2, és igual a 16. Per tant, la i és igual a 16, que era el número de motos, per tant hi ha 16 motos. I quants cotxes? D'aquí mateix, no? El número de cotxes serà x igual a 23 menys i, passo i, resto i, 23 menys i, per tant 23 menys 16. Per tant, això és igual a 23 menys 16, 7 cotxes, no? X és igual a 7 cotxes. I aquesta és la solució. 16 motos i 7 cotxes, sí? Total, 23 vehicles. Heu vist, Fàcil, un dels clàssics. Vinga, farem l'exercici aquí a Jaime Mates.